Fa un any, més o menys, que començàrem el programa Sal i Llum i amb aquest motiu vos volem oferir un resum dels principals moments. Al començament no teníem massa clar el que volíem. L'únic que sabíem és que volíem fer un programa religiós i d'àmbit local. Això precisament és el que dèiem al primer programa. No hi ha camins perquè els camins es fan quan caminem. I això és el que volem. El que volem fer ara. Que vostès, espectadors i nosaltres, caminem cap a una trobada amistosa a través d'aquesta petita finestra per parlar plegats de tot el que han revoltat la figura i el missatge d'un home que des de fa 2000 anys és seguit per milions de persones. Al nostre programa va tenir lloc un espai d'art religiós. Mostràrem alguns temples com el Dolors de Manacor, la parròquia d'Ariany, l'església de Sa Coma i també mostràrem algunes imatges. Aquests són uns moments de l'espai d'art religiós. Domingo de Guzmán i els dominics. Sant Domingo i la família dominicana. Domingo, l'home, el sant, el fundador. La seva obra, l'ordre de predicadors, fou establerta per combatre l'heretgia. No cal oblidar que la seva història primitiva es relaciona íntimament amb la croada contra els albigesos. El seu rígid vot de pobresa l'inclou entre les ordres mendicants. estratègic, lloc alt, i guanyat en part a la muntanya, compensa la dificultat de l'accés amb la seva qualitat de mirador
i amb la bella perspectiva que ofereix. El poble ha crescut en forma de ventall a partir de l'església. Després de moltes i reiterades peticions, en el segle XVI es decideix la construcció d'un nou temple, l'actual, d'impressionants dimensions i de bella traça gòtica. Quedó incompleta durante casi 3 siglos. A causa de un seísmo en 1851, quedó en peligro de ruina. Al año siguiente, comenzó su restauración y acabado bajo las órdenes del arquitecto Juan Bautista Peyronet, el cual imprimió un estilo neogótico que restó cierta unidad al conjunto de la catedral. Vagi per endavant el nostre agraïment als col·laboradors Àngel Rigades, Francesc Monà, Josep Adrover i don Jaume Cabré, sense els quals el nostre programa hagués estat molt més difícil. Vegem-hi, doncs, un moment de les intervencions dels nostres habituals col·laboradors. Jo tenc la sacristia a la Seu, a dins la capella de Nostra Senyora de la Grada, i entrant a la capella, a la dreta, hi ha una làpida funerari molt petitona on hi ha els ossos o restos d'un canonge que li deien Simó Rovira, del segle XV, de final del XV. Aquest senyor, per altra part, he sabut que és qui va ser rector de Manacor durant molt de temps i que va quasi acabar la Iglesia Vea anterior. Estem aquí a Cala Morlanda en aquests dies en què un grup de joves, n'hi ha de tot Mallorca, ens hem reunit per fer una reflexió sobre la nostra experiència cristiana, reflexionar un poc sobre la nostra vida i intentar veure, sobretot respondre a la pregunta sobre què vol Déu de mi. Un poc el que se pot dir una recerca vocacional, però amb un sentit molt ample, perquè estem acostumats a parlar de vocació sempre referit a una vocació religiosa. I en aquest grup, en aquesta experiència aquí a Cala Morlanda, hem tractat el tema de la vocació amb un sentit ample. Perquè don Mateu estava malalt des de fa uns anys, d'una malaltia que la duia amb molta dignitat i amb bon ànim. La pregunta és aquesta: quin grau de democràcia hi ha a dins l'Iglésia? Encara que és obvi, volen puntualitzar que l'Iglésia no és una democràcia, tal i com l'entenem actualment. Tothom estarà d'acord en això, crec que no importa discutir-ho massa. Però des del naixement de la comunitat cristiana sempre hem avançat pel consens entre tots els creients, representats per nostres caps i pastors, els bisbes, successors directes dels apòstols. Han intervingut al nostre programa alguns laics, religiosos i preveres de la nostra diòcesi que ens han contat les seves experiències, uns a Mallorca i altres fora de la nostra illa. Veiem un moment d'aquestes entrevistes. Crec que també s'han de formar per estar a dins del món de la millor manera. Al cap i a la fi, jo crec que la tasca més important dels cristians és la que fan a dins del món en el seu lloc de feina, de treball, de convivència, enmig de la societat. Jo sempre dic
que dins la parròquia hi ha d'haver gent ocupada perquè no queda més remei que fer unes tasques dins la parròquia, però que hi ha d'haver el mínim necessari perquè la majoria han d'estar a dins del món en els llocs a dins el seu propi. Parlam amb Petra Munar, responsable de la botiga solidària de Manacor. Petra, la botiga solidària és una de les activitats que du a terme el Casal de la Pau. Ens podries dir com va néixer i quan va néixer el projecte aquest de la botiga solidària? Sí, la botiga va néixer arrel de que un dels grups de joves de l'associació Casal de la Pau varen voler emprendre un compromís cap en els països del sud. I des de l'any 97 varen començar en col·laboració amb la botiga Saltra Sanaya de Palma a dur productes i anar a les fires i mercats. Mirar des d'aquí com poden seguir potenciant amb un petitet, en què sigui en aquests moments, amb un petit gra d'arena, amb aquests països que més ens necessiten. El que anem a compartir, jo diria que són dues coses molt vitals. Xerram, que és la delegació diocesana de missions, per tant, hi anem des de la nostra iglesia de Mallorca, hem dit per la nostra iglesia, per tant, el primer que anem a compartir és que creiem en un Crist ressuscitat, un Crist de vida i d'amor, però juntament amb una acció social que dignifica la persona. Jo diria que aquests dos pilars van molt junts. Joan Humbert és un carrioner conegut en els medis religiosos com a membre d'un col·lectiu que se diu Cafarnaum. Sí. Explica-mos un poc l'origen de la teva vocació religiosa. Bueno, més que una vocació religiosa... Vocació de laic, s'entén, no? Sí, el pròxim dia 27 amb un grup de laics d'aquí, joves, partirem cap a les missions a Perú i aquesta vocació no és només, és més cercar un somni, això ja ve de bastant enrere. La teva vocació religiosa, i quan dic vocació religiosa no me refereix a instituts religiosos, sinó com a laics, com a seglars. A on va néixer? Va néixer en el col·legi, vas anar a un convent d'un religiós de monges, o com va néixer la teva vocació religiosa, o la teva compromís, per dir-ho així, religiós? Bueno, jo vaig anar a un col·legi religiós, a la Puresa, d'Inca, i bé, la meva família és una família cristiana, religiosa, que des de petita se pot dir que ho hem amat, no? Senyor Bisbe, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Jo estic molt content perquè és la tercera parròquia de Manacor que he tingut el gust i l'ocasió de poder visitar. Vaig estar ja en la parròquia mare, en la parròquia des Dolors, també estigui confirmant en la parròquia de Crist Rei i ara li ha tocat l'ocasió a la parròquia de Sant Pau en motiu de la festa del patró, del titular, Sant Pau, que ha sigut esta setmana. Parlam amb en Josep Falcó, que és el director de Deixalles a Felanitx. Nosaltres voldríem saber qui és Deixalles. Bueno, la Fundació Deixalles és una entitat sense ànim de lucre que es va constituir a 1986 per iniciativa de Càritas Diocesana, el grup d'acció social i la petita i mitjana empresa, o el que és la PIME. Joan, bon vespre. Què mos contes de Santiago? Perquè hi ha moltes coses que dir. Jo te volia demanar, començarem pel principi. Qui és que organitza aquests viatges a Santiago? Que hem de dir Santiago o hem de dir Sant Jaume? Perquè aquí nosaltres deim Sant Jaume, no? Sant Jaume. Efectivament. El començament és molt interessant anar organitzats. Estar preparat físicament és molt important, però l'Opispat de Palma, mediante en Jaume Alemany, prepara cada any 1, 2, 4 sortides enguany per fer diferents etapes del camí de Santiago. Que les parelles de l'estat espanyol siguin les que tenen menys fills del món. És un escàndol. Saps quines són les causes? Bé, jo, més que un escàndol, diria que realment, per lo millor,
Ara no vaig examinar, cadascú tindrà els seus raons per tenir o no tenir més lots, però jo un poc les donaria l'enhorabona, perquè crec que estan prenent consciència d'una cosa que en 10 anys s'ha de solucionar, i és la cosa aquesta de que el món és una vila global, no? Parlem-nos un poc del professorat. Bé, efectivament, sempre tenim manca de professorat, perquè com més voluntaris tenim, més casos se poden atendre. I que emplacis en els que ens veuen perquè segueixin les teves indicacions, si ho volen seguir. Jo si en aquest moment havia de dir el que més il·lusió me fa, el que més ganes me faria com a capellà, com a rector de la parròquia, és que hi hagués gent de veritat que se volgués formar, que volgués formar grups de pregària, de formació, dedicar temps en això. No just a preparar nins de catequesi, tot això és una cosa que funciona més o manco, i els joves de confirmació, etc., sinó que hi hagués gent que se volgués implicar dins les tasques parroquials. Això no suposa massa, suposa dedicar potser una horeta cada 15 dies a dir jo ara m'aniré i amb un grup de gent reflexionarem sobre la paraula de Déu. Què mos diu Déu en aquest món d'avui? Bones tardes o bon vespre. 50 anys de capellà són molt d'anys com a persona i molt d'anys de capellà. Què mos pot dir de la seva experiència? Com va néixer la seva decisió de fer-se capellà? Precisament aquí mateix, venint a escola aquí, en don Jordi Pasqual, al Cels, i ell, com una sèrie d'anys que va morir, operat a la clínica Roger, i que segur que l'operació no va anar molt bé, i molt pensar que va morir. Jo venia a escola aquí, molts de carrioners. Una tasca de la Iglésia mai suficientment valorada és la formació infantil, juvenil i d'adults que fan els distints moviments i grups de la nostra Iglésia. Vegem un moment d'aquesta formació infantil i juvenil i d'adults que han participat al nostre programa. Nosaltres estem convençuts i vivim l'experiència de que Crist està de moda i està de moda per als joves. Qui millor que ell
per dir-nos com són els joves, no? I com són els nins, i com és aquest món. La relació que nosaltres vivim és aquesta, no? De dia a dia, d'anar pel carrer i xerrar amb ells, cuiden molt també, és qui aprofundim una mica més dins aquesta experiència. Que són els nins i les nines del campament, no? Pel quals feim tot això i organitzam aquestes activitats de les parròquies que són aquests campaments. Jo m'agradaria que ells, els que estan aquí, mos contin com ja duim uns quants de dies, que mos conteu un poc què és el que han fet, com vos trobeu aquí dalt. Que m'ha agradat aquest campament perquè han jugat molt i m'ho han passat molt bé. Han caminat moltes vegades. L'esperit que hi ha en nosaltres ens fa dir tot el que tenim és un tot l'esperit de Déu, l'esperit d'amor i fort de goig a la unitat, l'esperit de Déu, l'esperit d'amor i fort de força d'estima. Aquelles manifestacions culturals que tenen qualque relació amb la nostra fe, com són conferències i altres actes culturals, també han tingut presència al nostre programa. Vegem un resum d'aquests actes culturals. De tota la província d'Avinyó, França, i el germà Adolf Alfredo, director de la Salle de Barcelona, vinguessin personalment a Manacor el mes d'agost de 1904. Sembla que diferents foren els motius perquè en aquells moments no es produís la fundació d'un centre de la Salle a Manacor. Un dels més importants s'atribueix al fet que hi havia a Manacor els Germans de Sant Roc, congregació dedicada a l'ensenyament de forma pareguda a la de la Salle. I en Costa i Llobera, ja de cara als espectadors televidents, se podria dir tanta cosa. Ara realment va néixer a Pollença, va estudiar per Barcelona i Madrid, no va treure profit dels seus estudis d'advocat perquè no era la seva vocació, però sí després va rebre la vocació sacerdotal, va ser fidel a ella, va anar a estudiar a Roma se va llicenciar en teologia i després doctorar. I enmig, això va ser durant 5 anys a Roma, enmig va ser ordenat sacerdot a Roma. Després va venir a Mallorca, va ser el predicador de moda, va refer un parell d'iglesias a Pollença, però sobretot se va dedicar molt a la pietat. Per una altra part, vos he de dir que l'estructura, inicialment, com vos he comentat, per fer els planells que hi ha a l'exposició, va decidir estructurar-la un poc en segles, i el motiu és un poc senzill. Tindríem per una part el que són els segles 14, 15 i 16, que la documentació és pràcticament inexistent en els arxius municipals i l'arxiu parroquial. Tal vegada, si se fes qualque consulta per ciutat, se podrien trobar algunes notícies. Llavors tindríem el segle XVII, que realment va ser, considero jo, el segle de l'esclafit de la Setmana Santa mallorquina, no només a Manacor, sinó pràcticament a nivell de tota Mallorca, com veureu, i que pràcticament també poden reconstruir quasi fil per randa. Començaré primer de tot intentant explicar quan va arribar el cristianisme a Mallorca. No se sap amb certesa quan va arribar exactament, però sí que se sap que ja en el segle II Hispània, el que era Hispània, ja estava conquerida. Inclús hi ha qualque teoria, sense fonament, que diu que Sant Pau devia fer qualque aturada per Mallorca si és que va arribar a la península. Una aturada purament tècnica,
però que, bé, de que tenir el manco si va venir aquí qualque ressò. Oberta està la porta del cau. Podeu entrar-hi sens mi, cors de geneta i set de sang teniu. Més l'home que vos guia no cerca ja el catiu. Ell cerca en uret d'una que odia el sanguinari. Doncs ara, ma paraula darrere ja sentiu. Jo l'he sentida clara la veu de l'invisible. Jo l'he pogut entendre dins un batec d'amor. I diu que no li plauen les víctimes d'horror, que vanament vessada la sang li és avorrible, que ell per voler carnatge no és tigre ni vol. A un programa religiós no podien faltar les celebracions, no només les eucaristies, sinó també les pregàries i les principals festes de les nostres parròquies. Vegem un resum d'aquestes celebracions. Aleluia, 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 glòria al Senyor. Aleluia, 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 glòria al Senyor. Glòria al Senyor, aleluia, glòria al Senyor, aleluia, glòria al Senyor, aleluia, glòria al Senyor. Siau-nos propici, alliberau-nos, Senyor, de tot mal. Alliberau-nos, Senyor, de tot pecat. Alliberau-nos, Senyor. Vaig anar-lo i oliva en el poble d'Orient i no em donaren calent, per això jo m'emagrito. L'emperador César August va publicar un edicte manant que tothom s'empadronàs i havien d'anar a fer-ho a la ciutat d'on descendien. Josep, el fuster i la seva esposa Maria vivien a Nazaret. Les 12 van tocar, les 9 del Déu infant i de Maria. Les 9 del Déu infant i de Maria. Thank you.
Sobre el temps de Corema i de Nadal i dels altres temps litúrgics han fet una sèrie de taules redones amb col·laboradors més puntuals del nostre programa. Vegem un moment d'aquestes taules redones. Quien quiera empezar, presentarse un poquito. Bueno, yo soy Juan Ángel Ortiz, tengo 26 años y vengo de Roque González, Paraguay, el 9º departamento Paraguarí, y estamos viniendo por unas becas para hacer unas pasantías acá. Yo vengo a hacer pasantías en una cooperativa agrícola y también de paso mirar un poquito la apicultura de aquí. Yo soy apicultor y también estoy haciendo un poco de periodismo allá en una radio comunitaria. ¿Haces periodismo en una radio comunitaria? Muy bien. Bé, crec que s'hauria de definir primer el que és la Corema, perquè en el meu entendre que el Nadal no té sentit, el que el Nadal mallorquí, que el Nadal dels darrers dies, que dèiem, no té sentit sense que hi hagi la Corema després. O sigui, que el Nadal va néixer arrel de la Corema. Per tant, si no definim primer el que és la Corema, difícilment podrem entrar a definir. Punturer és compartir, vull dir que és un tema més general ja, però només ho dic perquè jo crec que llevar la pràctica, jo ara xerro de l'experiència concreta, crec que la pràctica a vegades s'enriba fent un poc, jo crec que sí. Jo crec que, clar, com diu bé don Jeroni, partint de l'experiència que cadascú té, no? Jo personalment defenso que l'assignatura de religió sigui una assignatura com qualsevol altra. Qui agafa la paraula? Sí, de jo mateixa. Sí. El primer dia se xerra de diàleg i comunicació en la parella i començàvem amb un muntatge de diapositives, que aquí vos hem duit un poc una còpia de les diapositives que surten, i aquest muntatge doncs, xerra un poc de matrimoni recent casats i que viuen la il·lusió del moment i com a poc doncs, es van trobant dificultats al llarg de la seva vida de matrimoni, però que aquestes dificultats se superen. I com se superen? Doncs des de saber valorar els petits detalls de l'altre, valorar la persona, veure's, bueno, recolzant-se mútuament. Per això hem convidat a dues persones que han tingut relació amb ell. Una d'elles és Antoni Tugores, com a biògraf d'un llibre que va publicar l'any 97 que se titula Don Mateu, el paisatge d'una vida. I l'altre és don Francesc Munà, rector de la parròquia de Sillot. Vull dir, de Sillot també, rector de la parròquia de Son Carrió. Bon vespre a tots. Molt agraït per la vostra col·laboració en aquest programa i anem a iniciar un repàs a la vida i a les obres del Mateu Galmés per rendir-li l'homenatge que ell se mereix. És inqüestionable la importància de la música a les nostres celebracions litúrgiques i pregàries musicals. Dins del nostre programa també hem oferit concerts de música religiosa i alta no tan religiosa, de les quals vos oferim un resum.
les sibil·les eren certs que anunciaven el futur. Molt aviat aquest gènere literari va ser incorporat a l'apologètica per aprovar la divinitat del Messies. No només els profetes de l'Antic Testament, fins i tot els savis i vidents del paganisme havien pressentit i anunciat la vinguda d'algú que portarà un judici definitiu damunt el món. No es pot estimar Déu si no s'estima el germà. Per això és que al nostre programa també hem oferit actes d'acció social, com poden ser dinars, sopars, concerts, trobades solidàries a favor de projectes del Tercer Món. Aquests són uns moments d'aquests actes solidaris. El comerç just és un moviment internacional que reclama i promou unes relacions econòmiques equitatives entre el nord i el sud basades en la igualtat i l'equilibri i informa els ciutadans sobre les condicions en què s'han fabricat els productes per fomentar un consum responsable. El comerç just té en compte valors ètics i medioambientals i es basa en els principis següents:
Preu just que cobreix el cost dels articles. Salaris i condicions del treball justos. Respecte pels drets humans i laborals. Igualtat home-dona. Sense explotació infantil. Beneficis socials per a les comunitats productores. Respecte del medi ambient. Les organitzacions de comerç just, les importadores i les tendes treballen amb els productors per tal que els seus articles arribin a les nostres mans i valorem no només el preu dels productes, sinó també les condicions socials i ecològiques amb què s'han fabricat. I aquí fan descarreguen, donen volquete i se fa la primera triada de lo que és ferro i de distints materials que duen. Bueno, normalment el que du la brigada de l'Ajuntament és tot el que recueixen dels converts, sobretot de Porto Colón i del terme municipal de Felanitx. I amb aquesta fusta se'n va de cap a ciutat, de les celles de Palma, i fan els mobles en fusta antiga, mobles de nord. Aquí anem guardant tot el porespant, que també després se reutilitza, se fa amb aquell material per a la construcció. Els pots de pintura també són tòxics. I aquí després tenim tot el que és paper i cartó, que també ho separam, en vasos, aquí a la tenda, i també són preus simbòlics. No té més que un valor d'intentar fullir un poquet de lo que és la donació de la beneficència i que la gent que vengui aquí que ho pugui comprar i pugui pagar el que s'endú. Allà veig que jersers a 50 cèntims, unitat. Ha sortit? Sí, molt bé. També el bisbe ha tingut la presència que li pertoca en aquest programa, amb motiu de les festes de parròquies de Manacor i altres indrets. El bisbe ens ha visitat i hem recollit els moments més importants d'aquestes visites. La transmissió de la fe és la primera urgència, perquè la fe és la primera necessitat de la Iglesia avui. Estem pobres de fe, i si la fe se mos mor, què mos va quedar? Cristians, estos 40 dies, per a nosaltres els cristians, tenen una força, un contingut, tenen molt d'especial. És una gràcia de Déu que se mos torna a reproposar cada any, com si el nostre Senyor, Sant Pere, no sé si és en la primera o en la segona carta d'ell, diu: interpreteu el temps com a paciència de Déu. Que el Senyor santifiqui amb el seu poder aquesta casa i aquest altar, que ungim exercint el nostre ministeri
perquè manifestin amb un signe visible el misteri de Crist i l'Església. Germans nostres cristians han volgut donar la cara, tal com així ho demanava el bisbe, sempre que els han requerit per donar testimoni de la seva fe. Aquests són els principals germans nostres que han donat testimoni. Bueno, jo els anime a vostès a seguir realitzant molt este programa perquè pense que és un servei impagable. Jo, en nom de la Iglesia de Mallorca, es dono les gràcies per el programa en tota l'ànima. I anime també a tots els catòlics, els cristians de tota la zona de Manacor, del Tercer Prestat, que m'estiguen escoltant, per a que, igual, jo no sóc ninguna persona sàvia ni ningun artista de televisió i posa la cara a lo que faci falta. Jo animaria a tanta bona gent, lista, catòlica, creient, compromesa, que segur que n'hi ha moltíssima en tota aquesta zona de Manacor, per a que sempre que siguin requerits per a aquest programa, per a parlar, donar testimoni, transmetre la fe, que estigueu disponibles. Així que ànimo, i a vosaltres pel programa molts anys i molta felicitat.